Déu, ara això s'ha de fotre així, té, ara veig jo. Veus? Anar fent així. Vaja. La campanya, que això puja, si baixés. Esclar, no. Perquè ara sí, ara, veus, si no aguanto jo, me'n vaig una altra vegada avall. Si no aguantes... Falten 2 o 3 metres, llavors ja pots pujar els peus. No, si us passa bé, eh? Així, si voleu us deixo jo, us poseu aquestes cintes aquí i penjats així a l'esquena. Vale, vale. Eh? Vale. El que passa que és incòmode perquè pujo... Aquí ja pots posar els peus, Joan. Si ara deixo, el braç que baixo, vols que baixi? No, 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 home, ja has fet prou de força. No? Ja, ja, baixo, ja, ja. Però amb veles, eh? Ja, veus, aquesta corda ara, arriba just aquí. Ara assegura't, lliga't bé. No, sí.